que la seva mare havia fet una caputxa vermella i que es deia la caputxeta vermella. Aquesta nena vivia en una casa al centre del poble i la seva àvia vivia just a l'altre banda del poble. Un dia la seva mare li va dir: agafa un cistell i posa dintre una mica de mel, una ampolla d'aigua del Carmes i te'n vas a veure la iaia. Ja està al carrer del món. I la mare li va donar 3 truques. 3. La primera era que no havia de fer què? No parlar desconegut. La segona? No sortir del camí. La tercera? No t'agressa. I la molt ruca, perquè no tenia altre nom, què va fer? Va trobar-se el lloc. T'estilopega. Doncs que és bo. Llavors li va dir, mira que aquí hi ha un camí que és més bonic i té flors. No, curt no. Llavors la caputxeta què va fer? O sigui, havia fet les 3 coses que no fes, va amb el burro i l'espat, un i l'altre. Va amb un que no coneix, es pot un altre camí, llavors al mig del camí hi ha un flor. I què fa la caputxeta? Agafar-la. Mentre el lloc dona la volta ràpidament. Arriba a casa la iaia. Truca a la porta. La porta, la iaia al fons diu que... I allò diu... No, la caputxeta. I diu, la iaia és tonta. Perquè una nena de 10 anys no té aquesta veu. Llavors, ai, nena, s'abraça. Allò que entra a casa de l'àvia i què fa amb l'àvia? Se la menja. Sí. No la van a un armari. Els llocs no estaven en un armari. Els armaris no estan per dintre. El lloc la mastega i se la menja. Segons el conte pirulet, aquí, la caputxeta, saps el que fa el lloc? La cuina. I quan ja la té cuinada, sent que a la porta pica algú. I el llop, amagat i disfressat de l'àvia, diu: ja! I el llop diu: aquí l'àvia! Ja! I venga, que no constipada! Entra. Entra. Segons la versió tirolesa, que no us explico, però viento, el llop no convida a sopar. I què es menja? A la iaia. Sí, es menja a la iaia. Però bueno, és igual, és la versió que no us explico. La versió que no us explico, el que passa és que la caputxeta entra i el llop li diu a la caputxeta: m'estàs constipada. I la caputxeta diu: ai, àvia, què t'ho ajuda amb alguna cosa? I el llop diu: home, despulla't i fica't allí amb mi i si tindré por, em curaré. I la caputxeta no treu la caputxa. I allò que li va dir: treu la camisa també, no posar el vestit allí. I la caputxeta es va despullar. I quan estava despullada, allò li va dir: ara vine allí. I la caputxeta es va fer allí amb el llop. I llavors, sabeu què va passar? El conte de terror s'acaba aquí. I llavors hi ha un poema que diu que això pot passar a alguns senyors i senyoretes que es pensen que són grans i que fan servir els seus criteris sense fer cas dels criteris dels grans, que és el que els orienta de veritat. I així es poden anar malament perquè a la vida hi ha molts llocs de moltes menes que poden fer agafar el camí equivocat i acabar molt i molt malament. Agafeu la biblioteca, el conte clàssic, el que es diu Charles Perrault. A més, els tenim són molt bons. I està a la 10ª de la Filomena, més tristes no.